Es Lledoner de sa plaça. Rondalla. De Catalina Bastard Llull. Esplà de Netesa. Nadal de 2019. Hi havia una vegada un poblet on les cases estaven vorejades de petits hortets i tothom es coneixia. Una de les cases estava un poc allunyada del centre, era un molí fariner. Allí hi vivia una família amb 7 fills. El més petit nomia Jordi i era molt eixerit i un poc polissó. Feia córrer les seves germanes per dintre de les figueres de moro i jugava molt amb els amics, veïns de Can Pa amb oli i de Can Meta. S'enfilaven als arbres per cercar nius i fruits, quan n'era el temps. Un dia el seu pare li va dir: Jordi, m'has d'acompanyar a la plaça, perquè hem de sembrar un lledoner. Sense pensar-ho més, van ensellar la somera, pujaren al carro i ja són partits cap al poble, amb el lledoner i les eines. Arribats al lloc, descarregaren els ormejors i es posaren a fer un bon clot per sembrar-hi l'arbre. Uns que passava per allí, s'aturaren i, veient que suaven molt, els ajudaren. Entre tots sembraren el lledoner, a la dreta de l'església. Passaren els anys. En Jordi tornà gran i el lledoner també. Un dia en Jordi formà la seva pròpia família i anà a viure a una caseta molt prop del lledoner, on sovint s'havia enfilat i que havia crescut molt. A l'estiu s'asseia a la seva ombra i hi tenia vells somnis. A l'hivern, en acabar d'afaitar barbes a Can Membre, en Jordi pagava un xiulo a l'amo en Lluc, esforner, perquè es deixondís i començàs a fer pa. En Xut hi pagava lladrucs i l'amo Mateu Rubiol, d'aixo, tornava a ca seva després de jugar al truc. La lluna els observava entre les branques de l'imponent lledoner. En Jordi, que li deien Desmolí, va tenir 3 filles i els ensenyà moltes coses bones. Sempre els explicava la història del lledoner. Van passar anys i més anys. En Jordi deixà aquest món, però el lledoner va seguir fent ombra a la plaça. Passà el temps. Cada any de vers Nadal, compareixia a la plaça un arbre ple de llumets i campanetes. Un dia el lledoner, tot estorat, li demanà: Com és que vas i vens cada any i tens uns fruits tan lluents? En canvi jo, no em puc moure i els meus fruits són petits i foscos. L'arbre li respongué: Perquè jo som de mentides i sols servesc per distreure la gent. En canvi, tu ets viu i dels teus fruits n'han menjat moltes generacions i fas que l'aire sigui més net, fas bona ombra per als dies calorosos de l'estiu i els nins poden jugar a les teves branques per distreure's i menjar els teus fruits. En canvi, jo som un caramull de plàstic i no servesc per donar vida. Tu, sí, ets viu i dones vida. Això és el millor que pot fer tot vivent. Sigues feliç i no et deixis enlluernar per un arbre de mentida com som jo. El lledoner anava reflexionant tot allò que li havia explicat l'arbre dels llumets. Estava cada vegada més joiós d'ésser el qui era i de la seva aportació a la vida del poble. Un any, quan l'arbre de plàstic estava plantat al bell mig de la plaça, la gent del voltant va escoltar un renou fortíssim de màquines serradores. Alguns s'hi van acostar i, amb tristor, van veure com tallaven el lledoner. Una llàgrima va redolar per la galta de la filla petita d'en Jordi Desmolí. Pel seu cor van passar molts records. Festes, amics, familiars, balls de boc. La plaça d'Esplà de Netesa li semblà més trista que mai. Nines i nins, si voleu que la terra tingui vida, sembrau arbres, respecteu-los, cuideu-los, estimeu-los. I un dia ensenyau això als vostres fills. Una besada de la padrina. Nadal de 2019.